Doncs la regata d'avui ha anat prou bé, sincerament, ja que és la primera vegada que com a Rem Mataró tenim dos barques i el principal motiu ha sigut fer bloc i bueno, que la veritat és que continuar millorant dia a dia i amb els companys nous que es continuïn integrant, fer un equip i continuar cap amunt. Tenim companys que han començat ara al setembre a remar, les sensacions són bones, evidentment moltes coses a polir, com tot equip nou, i llavors també la idea és anar això, progressant, sobretot també apostant per força entrenaments i a la que es pugui, a les regates, si són prou bugadors, tenir aquestes dues embarcacions. Avui ens hem plantejat anar consolidant cada vegada més la nostra remada i evidentment intentar quedar en els millors llocs possibles, però també sent realistes, que som un equip molt nou, que ens estem consolidant molt i connectar-nos molt entre nosaltres, anar totes a una i al final que llisqui la barca. El nostre objectiu per la temporada, com que tenim noves incorporacions, és aconseguir fer un bon bloc. I marcar-nos objectius també, potser ens estem començant a plantejar si volem fer Lliga de Mediterrani o Lliga de Batel per tenir també com uns objectius i poder anar millorant, que al final no només són els entrenaments que es fan tant a l'aigua com fora de l'aigua a nivell físic, sinó tenir aquests objectius marcats per motivar-nos també a nivell d'equip. Ha sigut dura i realment l'objectiu era enguany quedar més o menys al mig de la taula, perquè veníem de la darrera regata que no vam treure gaire bon resultat. També aquí a Arenys era un lloc especial perquè l'any passat vam fer tercers. La nostra idea era apropar-nos, però ja contents si quedéssim al mig de la taula. Objectiu, quedar millor que l'any passat, això segur, i endavant, i el millor possible i el més divertit que sigui. En veteranes tenim un objectiu molt complicat. Estem empatats amb Llop de Mar a la general. Ara si quedem a primera posició, doncs pot ser que el general de la Lliga d'hivern guanyem. Una qual cosa, podeu imaginar que estem molt contentes. He tingut un petit problema amb la llum, però hem parlat amb jutges i amb direcció de regata i hem dit, cap problema, tots tranquils, si comencem més tard no passa res i ja està. Una qual cosa, tota la resta molt bé. Tot molt tranquil, la gent ha entès que anéssim més tard per aquesta casuística, amb la qual cosa, cap problema. Fa un dia meravellós i ja està, i a disfrutar el dia.